des de Grup Televisió hem estat al costat del camp valencià, evidentment al costat dels agricultors que fan un gran esforç per tirar endavant amb dignitat el seu treball. Ens hem assabentat fa poc, per exemple, una notícia desgarradora, i és que els preus de la taronja per als agricultors, o sigui, el que se'ls paga als agricultors, eh, ha baixat un 18%, mentre que puja un 15% el preu als consumidors una cosa que no s'acaba d'entendre i que continua en este descens imparable cap a l'abisme, cap a la destrucció del camp, València. Per a parlar d'este tema preocupant i problemàtic, tenim ací a Salvador Juan, delegat de, de Citrix, que tal, de Abasaja, Com estàs? Bé, i vosaltres? Molt contents de que una vegada més estigués ací. No. Clar, jo com a consumidor no? em preocupa una miqueta, i sobretot perquè els eh, valencians, qui més no, té un familiar o té un amic que té un camp o té diversos camps i es dedica, evidentment, a tirar mm -hmm. endavant amb moltes dificultats, com hem dit abans, precisament això, no? O sigui, a posar el seu producte en el mercat. Què està sí. passant? Bueno, el eh, que està passant és es el que tu has dit en aquests moments, que el preu està baixant per al productor, per al llaurador, eh? està baixant des d'enero de, de o sí, eh? en uh -huh. les xifres que tu estàs dient, i eh, quan anem a comprar al, al supermercat o a les tendes, pues, uh -huh. ha pujat ha pujat, eh, ha pujat una quantitat considerable. Nosaltres, uh -huh. eh, des, de, des de Ava, fa, un, fa uns dies, va treure una nota simple, ai, ah, una nota eh, de premsa, però eh, que demanàvem a l'administració que investigara, que investigara què és el que estava passant. Uh -huh. Perquè, des de l'altre, eh, no, no, no quadra. No quadra eh, perquè, bueno, tota cosa influeix. Eh, però, bueno, l'excusa que donen, que si és de, perquè han vingut taronges de, de fora, que n'han vingut, comprens, però no la quantitat per a que s'ha això s'hagi donat els preus. Evidentment, senyores i senyors, s'ha de donar dades, vale? dades clares, per a que vostès s'entenguin perfectament els preus, la diferència de preus entre el que se li paga a l'agricultor i el que se, el que paga el consumidor després, ja fes a una verdureria, a una fruteria, a una gran superfície, supermercat, etc. Val? Miren vostès. Atenció. Un agricultor cobra per un quilo de taronges 0,26 cèntims. 0,26 cèntims. Un consumidor com vostè o com jo, quan va al supermercat, a una tenda de proximitat, que sempre és molt recomanable, paga 1,89 euros. 1,89 euros. O sigui, resten vostès el preu final, 1,89 euros. Li resten els 0,26 cèntims per quilo que cobra l'agricultor i, clar, és una barbaritat. I això diners, que són intermediaris, transport, etc. a què correspon? Pues, mira, lo, lo més, la veritat és que el més lamentable d'aquesta situació eh, és que eh, sempre apreten el que poden apretar eh, uh -huh. i el que pot. Eh, sempre jo me'n quan era xocotet, pues, en ma casa i en tots els puestos, pues, eh, dient els nostres antepassats que la gallina de dalt pos pues, pixa la de baix. No? Pues, així -sí és el mateix. Eh? Així -sí és el mateix. Eh, on poden apretar? Al que la cadena és més dèbil que és el productor. Eh, així -sí, el que és evident és que eh, les normes de, de joc eh, no estan relativament clares, eh, mm -hmm. perquè parlen de la cadena alimentària i, i la veritat és que no sabem exactament els preus de la cadena alimentària perquè no s'atreveixen encara. Evidentment, si sí, a l'agricultor se li paga 0,26 cèntims per quilo, que és molt poc, evidentment, això ja no, no, co no cobreix ni, ni tan sols els costos mínims, i, i, i després el qui ven al consumidor eh, de mitjana cobra 89, clar, és que realment hi ha més d'euro i mig que no se sap claro, molt bé claro. on van. On van aquests claro. euros i mig? Pues ahí, mig? ahí eh, van els que intervenixen d'ahir pa camunt. Els intermediaris. els eh? intermediaris, que és el comerç, eh, que són els intermediaris que van passant d'ahir eh, i després pues, són les tendes. Per exemple, les grans superfícies, pues, a ho fan millor, perquè tenen menys intermediaris, i -huh. Ah, guanyen ah. més, perquè el, tu una tendeta eh, de, de, del teu barri o de ta, de, de, del teu poble o de la capital, pues això ha d'anar a comprar a uns mercats. Correcte. Eh? Però, per exemple, pues, una gran cadena, eh, ella l'almacèndia ja li ho porta directament. Uh -huh. Entenc perfectament. Vull saber la teva opinió ara, des de Abba al voltant d'aixes proposta. Bueno, són 43 eh... eh, mesures, podem dir, que el Ministeri d'Agricultura pensa implementar per a erradicar aquesta injustícia. Què opineu sobre aquestes mesures? Mira, la veritat és que aquestes mesures deixen un poc a de desear, perquè eh, la persona que està portant la negociació per part del, del poder, eh? pues la veritat és que ho diu però no ho ratifica i no ho firma. Eh? Entonces, eh, entonces ella parla però després quan se'n va s'ha oblidat tot. De fet, que casualitat que de les tres organitzacions a nivell estatal ningú es fia d'elles. De Eh? Uh -huh. Estos dies eh, en premsa, pues ha eixit que ha hagut una organització que sí que ha, ha acceptat, eh? que ha acceptat un poc, però perquè és una organització molt pròxima al partit que sustenta este senyor. Va, hombre. el govern. El que no acaba d'entendre jo és per què encara la gent continua en una vena als ulls. O sigui, si és evident que no pinten res en, en Europa, <coughs> és evident, ja i estan les circumstàncies, que quasi totes les directives europees s'han de complir sí o no pels països, dir que si hi ha una directiva europea que diu Espanya ha de fer això, ho ha de fer, sí o sí, eh, i encara continuem posant el foc en el Ministeri de Cultura. Realment el Ministeri de Cultura, sí, d'Agricultura té algun poder respecte anem a veure. Això. Cada un té la seva responsabilitat. Eh? O sigui, per exemple, la conselleria de, del nostre govern autonòmic té una executiva responsabilitat. El govern central té la seva responsabilitat. Eh? Que conforme vas pujant els labors, tenen més responsabilitat. I després, l'europea és la que més té. Lo que pasa es que en Europa ni ha que distinguir, pues eh Europa es gran, eh y Europa té molts tipus de agricultura, eh. Per exemple, eh agricultura con la de moratros, pues en Europa és la que menys n'hi eh. Ara agricultura del blat i totes aquestes coses és la que més n'hi ha. entonces rema un poc més per ells perquè per exemple, a partir de la meitat d'Espanya, a dalt, eh, és tot, esto de cultiu de cereals, uh -huh. Sí, lo que no queda entendre jo és, eh, normalment les autoritats estan per a regular, no? Regularitza, sí. bueno, de manera a, a dir, regulen pràcticament la vida, no, de ciutadans i ciutadanes, però dona la sensació en canvi que el tema de la regulació dels productes agrícoles estem, en, estem en el desert, no? Dona la sensació no, que, estem no que estem en el desert. No, és que estem en el desert, que el que passa és que la gent que tinguem en Europa no està treballant, és la meva opinió. I jo sempre dic una cosa, el Parlament Europeu, hem per posar uns números redons, eh, són mil persones, no? Espanyols, espanyols, eh, n'hi ha, doncs pues, probablement n'hi haguen cent, no? nosaltres no tinguem, però el que sí que està clar és que els que estan allí eh? tindrien que treballar, convèncer els altres, intentar fer robis. Eh? Per exemple, en Europa té molt de poder el lobby que van molt units, el lobby holandès, que és un país molt xocotat, Holanda, eh? el, el francès i el, i l'alemà. Vale, va. Eh? Entonces ells favoreixen a tot el d'ells. Per això, mira, estan aprofitant-se de l'agricultura eh? per eh, la seva indústria ferranar. Ells, per exemple, venen a països, venen a països que no poden cobrar eh? i entonces pues, es compren taronja o es compren arròs eh? i gràcies a lo que cobren, eh, cobren les seues empreses. Ajà. Entonces, claro, nosaltres en Europa tinguem que treballar. O sigui, sea, si n'hi ha unes institucions i tinguem un representant, tenen que camelar-se la gent. Eh? Uh -huh. Tenen que treballar. Nosaltres, si en l'agricultura no, no la respaldem, això en el fons s'acaba. Jo voltes pensa, i, és, i pensa que té raó en aquest sentit, eh, que, per exemple, diuen que Espanya és es turisme, pues, bueno, però és es que si no hi hagués agricultura, que no hi hagués aixe verdor, aquest eh, cultiu, que tu n'hares que vingues de turisme i que veges tot arbre secs, ah, al final te'n vas. Te'n vas, evidentment. El tema delicadíssim eh, que és incomprensible jo crec per a la majoria de la ciutadania no acabem d'entendre molt bé quin és, quin és eh, el joc que està jugant Europa i quin és el joc que estan fent alguns països com Holanda, en aquest cas eh, aprenent clarament no? és un alumne avançat no? la forma de eh, jo venc tecnologia, per a que ho entenguem vostès vale? jo venc tecnologia a Sud-àfrica, jo venc tecnologia a Marroc venc tecnologia a Egipte i a canvi eh, importem Eh, els productes agrícoles que no passen els controls fitosanitaris adequats, eh, ho deixem ahir, després apareix una plaga, denúncia, etcètera, Clar, i se queda tot en l'aire, se queda tot en l'aire. Però bueno, continuem, jo, continuem. Jo, sí que n'hi ha una cosa que voldria un poquet de recerca sí. respecte a l'actuació de... Te veus que en estes... Que la pregunta que m'has fet antes, que me sabia... Te veus que en les, en les propostes que ha fet de les 43, hi ha algunes que són, te veus que este home sap molt bé, és un figura, tirar pilotes fora. Hombre, eh? diu, no, perquè ara van haver eleccions en el mes de juny. Eh? I va dir, ja s'aprovaran en el mes de juny, jo què sé. Si és que, si el que està clar és que no pintem res. O sigui, sea, el tema és que jo, el tema és, com és ara hi ha ciutadania que pensa que un ministre d'Agricultura pot arreglar alguna cosa. No, Que no es pot arreglar res, perquè si ve d'Europa, és que no poden, no poden però, fer res. Però té que i... fer el possible per, a, per atendre i llevar-se la imatge i dir que està fent el millor possible. Però si és que Europa, el, és el, la que pinta tot és Europa. O sigui, sea, és que el el Ministeri d'Agricultura què pot fer? O sigui, realment què pot fer? Pot dir, atenció, no pagueu 0,26 cèntims, és no. misèria, una misèria que se paga per la taronja. Pot dir-ho? Pot dir-ho no. Prohibit pagar a 0,26, mínim un euro per a l'agricultura. La Això ho pot fer el Ministeri? No, com a tal, fer? no. No, no, directament. Però ell sí que pot camel·lar-se d'Europa. El que no pot ser és que estigues callat. Eh? Tu, la teva obligació, tu eres un intermediari eh? i com a intermediari tens que convèncer aquells perquè t'ho diguin perquè tu al mirar li pots fer un favor vale, i, eh? i, i Salvador, jo pregunte, pregunte, tu eres un expert, portes molts anys en això com convences una persona? com la convences? Pues en diàlogo, en proves, jo, jo te dic, mira, jo te dono això, però tu me dones això. O sigui, sea, n'hi ha que dialogar, eh, això és com quan tu vas a comprar una casa, tu oferixis un preu i aquell lloc, i al final es busca una cosa intermitja. Uh -huh. Entonces, les persones que van ahí tenen que tindre don de negociació. Uh -huh. bueno, eh, seguim avançant en eh, espectacular pujada a la muntanya que no se sap a on anem en aquesta escala de preus brutals que estem sentint <coughs> sobretot els agricultors perquè cada volta és costos, els costos van pujant i pujant i pujant i pujant i, i els beneficis eh, pràcticament no són visibles què passa amb l'arròs? què passa amb l'arròs, Salvador? perquè se venta també de la denúncia dels arrossers sobre l'etiquetatge dels paquets d'arròs en aquest cas eh, Pues molt, algunes empreses no? que diuen que l'arròs de los valencianos o l'arròs autèntico de València resulta que no és així i venen vaixells asiàtics, en este cas, portant l'arròs d'espais claro, de, de, de molt més junts no? que, que és d'ací, ni tan sols és de Sevilla. Diu, no, l'arròs del Valencià no porten portem de Sevilla, val, no es queda en Espanya. No, no estem parlant de que ve arròs precisament de tercers països que tampoc, sobretot, passen els filtros no, no, no és que no passen, és que eh, els productes que nosaltres els tinguem prohibits, ells no, no els tenen prohibits. Per exemple. I, i, eh, i ells, per exemple, certs tipus de, de tractaments fitosanitaris eh? i certs tipus d'herbicida. Nosaltres així tinguem prohibits i si l'arròs de vosaltres dona, dona que té aquest producte va fora sí. eh? i a ells ho passen però això ho passen perquè tornem al principi per, per, per pur negoci que n'hi ha, perquè a aquests països que estan molt mal, que no vaja no, cambolla i tots aquests, eh, què passa? Que si no es cobren això no es poden cobrar en res. Uh -huh. Uh -huh. I en l'arròs és més mal, és, bueno, tan mal com la taronja, perquè, per exemple, estem anant a supermercats, eh, a comprar-li. De fet, vosaltres aquestes setmanes se han fet unes manifestacions ja en, en supermercats, no molt lluny de sí, eh, un en Alfafar i l'altre en Cullera, eh, eh, on la gent pensem, la gent es pensa que l'arròs és de sí perquè veuen marques conegudes de sí. Eh? però en l'arròs no, no és obligatori posar en l'etiquetatge la procedència. Clar, haurien de posar-ho, no? Ah. Sí. Ah. Que claro, no que algú claro. digui, aquest arròs és d'ací, sí, quan no és d'ací. Sí. Claro. Haurien de, de pues tindre suposo. una mica cura, en aquest cas, el, el I, comprador, i, no? el i, consumidor. I el que més ràbia dóna és que nosaltres tinguem eh, tinguem els almacens ples d'arròs del terreno eh? i està entrant de fora. Eh? I ahir sí que tinc en constància que han entrat varios barcos, en, eh, quan ve un barco pues ve moltes estona allà, eh? Atenció, senyors i senyors, no només que ve moltes barcos, sinó que, atenció, eh, una, una esplèndida mesura, és ironia, evidentment, de les autoritats del port de València i del port de Castelló han decidit bonificar aquests vaixells que venen, que porten l'arròs, dels països asiàtics. Un aplaudiment fins a un 40%, eh? fins a un 40% fotent els agricultors valencians que planten l'arròs. Increïble. Mm -hmm. Sí, eh, ho han promès que van a llevar-ho, però bueno, van a per la següent campanya. Però això és més a Xina eh, perquè eh, han fet unes bonificacions que ara van a llevar-ho i ho reconeixen, però bueno, eh, algú ha autoritzat aquestes bonificacions. Evident estem interessos que no arribem a conèixer els mitjans de comunicació com grup de televisió, ja per finalitzar teniu previstes des de Basaja a Salvador algun tipus de manifestació? Sí, bueno, nosaltres anem a continuar en les manifestacions eh? ha, anem a fer-ne de dos tipus, unes xocotetes com han fet estos dies en Cullera o en Alfafar i tot això eh? i després n'hi farem tres més grans. Una que serà en, en Alacant, en Alacant, eh, Alacant Elche, eh? Uh -huh. eh? altra que es farà en València, que es farà una manifestació que anirà des de la Conselleria de la Conselleria d'Agricultura fins a la delegació del govern, eh? i en Castelló una, una en el port. Uh -huh. Com, a i anem a, a posar-vos ahir, però jo el que sí que vull ressaltar és que tinguem que estar apoyats, però que estem apoyats. Jo a voltes vaig per el carrer i la gent me, me va dir que well. i, i en manifestacions que estan a favor de nosaltres. Entonces, claro, lo que tenia que intentar és transmitir això als nostres polítics per a que pressionen al govern central ja eh, ens assabentarem de com estan anant aquestes mobilitzacions, el desitgem el millor, el Salvador Juan, el delegat de Cítrics, d'Abasaja, que vaig molt bé. Gràcies a vosaltres. Sí.